Havent oblidat l'idioma dels homes, t'escric ara que encara no dic el silenci sencer de la ment feta fòssil o anada a la testa enfollida. I t'escric més errors, i d'errors com qui sóc, sense encerts, que distreuen. Antitemàtic, doncs, mamífer que salta, que mai sap on cau, ni com, fins que es trenca la llum i t'ho mostra. He dit ombres i prou, una pols, com a molt, com a mort o malviu, o tan viu que s'hi perd. En la vida, en plural, la de tus i de mis, i d'aquesta partida amb els déus fins les dees prenyades de negre groc salamandra, verda granoda i poema tritó. Allí són saciades les llengües dels cecs com nosaltres, que encara no han vist ni tastat. Naixerem, després de perdre'ns pel bosc de les 1001 vides volades, ratllades amb dents de vampir o piranya, l'acompanyada per totes les altres. I tan freda es fa l'aigua en el de sagnar-se, i tanta hemoglobina en la cavalcada, arterial, sanglotant, a globs invertits, perversos que no seran dits, ni mai mans, ni més braços. Escoltem de nou amb balllossos, amb la impaciència de tornar a néixer, per néixer-nos, finalment principiants, nets, buits, oberts, disposats, primers vos, havent oblidat l'idioma dels homes.